Jo faré el més natural possible. Exacte. Perquè, clar... El 2009 me'n vaig anar a Guatemala a fer un voluntariat i allà hi havia una guitarra, a més havia estat de baixa 2 mesos abans de marxar i havia pres 2 cançons i després vaig començar a tocar. Unes cançons que teníem un grup que ens dèiem Cambio de Planes, que érem una guitarra i 4 veus a l'uníson i anàvem tocant pel carrer i tot això i després ja quan vaig començar a viatjar sola, amb una parella que tenia, doncs fèiem això. Als estius ens anàvem a festivals de teatre de carrer o de música per Europa i als hiverns anàvem cap allà, cap a Llatinoamèrica. Això vaig estar 5 anys, que em dedicava exclusivament... Mira, allà em vaig dedicar exclusivament a la música. Mira. I després van començar les Mediterrànies el 2014, amb la Maria Farriols. I aquest projecte, doncs mira, 2014... Oh! T'he dit abans 6 anys, que va, són 10 anys. Mare meva. La Maria va marxar, que es va dedicar més a la dansa. Va venir la Marina i la Maria Castillo. Els pocs concerts que fem, doncs toca la Cèlia amb nosaltres, la percussió. Aquest seria les Mediterrànies, que és com el projecte de música alegre, diem nosaltres. Com a cantautora sí que tinc cançons, però no he fet gaires concerts, així diguéssim, amb les meves cançons. Sempre tendeixo a fer més versions. I després, que faig actualment encara, que he fet durant molts anys, com que era la meva professió, és explicar contes. El meu projecte, diguéssim, es diu Marina Canta Contes. Una de les capacitats que he desenvolupat és la improvisació. Haig de reconèixer que és perquè em costa molt assajar, repetir les coses moltes vegades. Sí que tinc contes que he escrit jo, però el que més m'agrada és recuperar contes d'altres persones. D'allà em faig la música. Cada personatge té una cançó, o sigui, és amb la guitarra, amb el cajón, amb un huevito. I actualment, en els àmbits de la meva vida, on està molt present la música també, és que estic estudiant magisteri musical a distància i també que la meva mare té Alzheimer des de fa molts anys i la música ha sigut un gran canal de comunicació entre nosaltres dues i també una eina de relació que tinc amb ella. Doncs sí que una cosa que estic fent des de fa 10 anys, des que vaig tornar de viatjar tant, és barrejar l'educació social amb la música. M'agrada molt una frase que diu la música com a eina de transformació social. O sigui, per mi és també un llenguatge i una comunicació amb els nens i les nenes, perquè jo només he treballat en àmbit d'infància i adolescència. Llavors, quan vaig arribar ja vaig estar 5 anys treballant d'autònoma i me n'anava a les escoles a explicar contes, i en els contes cantava, clar, i feia debats, sobretot en qüestió de violència, de prevenció de la violència i en perspectiva de gènere. I ara, que ja tinc una feina que és estable, estic treballant d'integradora social en una escola des de fa 4 anys. El primer any era un institut, o sigui, amb adolescents, allà no vaig cantar gaire. I els meus tallers, que són també de prevenció de la violència o d'educació emocional, doncs moltes vegades és cantant cançons. Jo penso que m'ha arribat. De cop vaig dir, ostres, de Colòmbia haig de marxar, no em quedo. Què faig amb els últims $50 que tenia? A Panamà em vaig comprar una guitarra. I ja està, i allà vaig dir, doncs ja està, em dedico a això i punto. A veure, jo sempre explico l'anècdota que em va passar, que és que jo tocava amb batucades, sempre tocava el djembe. Quan me'n vaig anar a viatjar el 2009, que vam anar a Guatemala en una escola, vaig pensar, mira, si se me'n va la pilota, acabo al Brasil tocant percussió i no sé quantes. I vaig acabar a Colòmbia tocant la guitarra, que és una cosa que jo no se m'havia acudit per res del món. I això, quan vaig arribar, que vaig dir, faré un concert, que la gent deia, la Marina Gil, música de què, no? Clar, jo fa 10 anys això, quan una amiga em va dir, ai, ets música com sempre havies volgut. I jo vaig pensar, des de quan jo he volgut, i és perquè, clar, abans de marxar, com que vaig estar 2 mesos coixa amb la cama amunt, vaig estar tocant la guitarra i amb els vídeos del YouTube, això jo no he anat mai a classe. Alguna vegada ho he intentat així quan he viscut en algun lloc més fixe, però jo tot ho he pres amb el YouTube o mirant a les persones com toquen o inventant-m'ho. A veure, clar, jo puc diferenciar entre els 5 anys que només em vaig dedicar a això i que era una vida molt inestable econòmicament, però també molt enriquidora en el sentit de que jo feia el que volia, quan volia i on volia. O sigui, em sentia capaç de qualsevol cosa, perquè podia anar a qualsevol lloc amb la meva guitarra sense diners. O sigui, vaig viatjar molt de temps sense diners. Llavors, a mi em va donar aquest poder, la música, no? Però també sempre dic que el treballar al carrer, que suposo que és el que m'ha donat les eines ara d'improvisació i de poder sortir-me en qualsevol moment, un dia cantant les mateixes cançons a la mateixa hora triomfes i l'altre dia en el mateix lloc, a la mateixa hora,
ningú t'escolta. En màster en dignitat el tinc, saps? Perquè hi havia un moment que deies, bueno, ara no m'està escoltant ningú, què faig? Vinga, aspiro. Que en un altre moment pots pensar, ostres, sóc una fracassada, no? Jo després de viure tant de temps doncs donant voltes, la gent em deia oh, que guai, no, viure viatjant, i era així, però jo, per exemple, ara me n'adono el que em costava comprar-me unes cordes de guitarra, no? Per mi, jo què sé, doncs $9 o $12 que valien a Equador, doncs, vinga, doncs avui aniràs a cantar aquí i et podràs comprar unes cordes. I ara, que tinc un sou fix al mes, si necessito unes cordes vaig i me les compro. Vull dir que sí que vaig renunciar a moltes coses per tenir una llibertat en unes altres. Però la música era el meu canal de comunicació, el meu canal de tenir diners. Clar, és que quan viatjava només necessitava diners per menjar i dormir, com qui diu. Que molts dies jo arribava a un mercat, a Equador, a Colòmbia, on fos, no? Vinga a cantar unes cançons. I cantava unes cançons i tenia menjar per tota la setmana. A Madrid vaig arribar al primer mercat, quan vaig només fer així amb la cremallera de la funda i em va venir un seguretat. Què haces? Saps? Que va ser com, hola, benvinguda, no sé si és a Europa o el fet de no ser estrangera o que hi hagi més dificultats, no sé per què és, però no sé què sé. Però la qüestió és que aquí és molt més difícil, jo crec. Tu arribes i ja diuen, una altra vegada, una tia amb una guitarra. La gent està més... O sigui, aquí el músic de carrer no està tan valorat com a altres llocs. Si jo em volgués dedicar a això aquí, jo crec que hauria de tenir un Instagram actualitzat, moure'm per buscar llocs on tocar, o sigui, si has de pagar un lloguer i has de viure amb el nivell de vida d'aquí, has de posar-hi molt més esforç que el que jo posava allà. Mira, per exemple, aquí per a Palafrugell jo només sé que hi ha un bar que precisament està per aquí prop que fan jams, però com més així de jazz i com de gent que diríem professionals de la música, no? Després a Girona, tu ho saps, vam intentar fer el micròfon obert de Rodautors, que Rodautors és una associació que recolza la feina dels cantautors i cantautores, sobretot dels emergents, i a Barcelona és molt potent, però després a Girona no va funcionar gaire. També m'estranya que no hi hagi a Girona llocs on hi hagi música en viu. A Palafrugell no hi ha bars de música en viu. Algun dia fan algun concert, però és una vila de 25.000 habitants. Com és que no hi ha un moviment musical? Però jo què sé, Pontós mateix o Argelaguer, jo què sé, hi ha molts més músics i molt més d'allò i és molt més petit que aquí. Clar, jo no sé si n'hi ha. Imagina que n'hi ha i no m'he enterat. Mira, si algú veu aquest vídeo i fan jams assiduament i prop d'aquí, que m'avisin. Ens vam posar a tocar a Calella, a la plaça allà del Portbó, i no havíem ni començat encara, i va venir un senyor que ens va dir us dono 20 euros perquè calleu. I clar, va ser com, espera un moment, encara que no hem ni començat, saps? No, hi ha gent... Ja els estan esperant aquí esperant. No, hi ha gent aquí, jo què sé... Bueno, i vam tenir una discussió bastant guapa, i després la Maria es va posar a parlar sobre els drets de la música, no sé què, la gent va començar a aplaudir, a dir sí, home, perquè nosaltres vam dir ens fan fora, ens estan fent fora un senyor, no sé què, perquè també és això, aquí no està valorada la música de carrer, però a la gent li agrada igual. Si tu estàs passejant per un lloc i hi ha algú que te canta unes cançons, siguin animades o siguin dramàtiques, doncs també a la gent li agrada. I això ens va animar molt la gent i vam acabar tocant i el senyor va acabar, bueno, va haver de sopar escoltant-nos amb tota gent molt contenta perquè nosaltres tocàvem.